disgustat? Però qui eres? Maria Amboro, per favor, dis-me qui és ese pobre que tan bonic que encara no conec. Però, Bocairen, home, Bocairen. Ah, Bocairen, és veritat, que sempre volia anar. Bon dia. Bon dia. Hola. Com esteu? Jo arribo ací, estic buscant Maria Amparo. Maria Amparo? Va dir que m'ha citat en la plaça de Pou. Hola. Per ací a la dreta i continua recte. Així continua no. Recte. Segur que estàs ahí, per ahí, Amparo, esperant-te. Gràcies, vale. Vinga. Vinga. Vale. Marí? Maria Amparo? Marí? Amparo? Maria Amparo? Hup! Hup! Hola! Hola! Hola, bon dia! Què fas així? Com que jo faig així? M'has citat així, Maria Amparo? Tu has vist que... Maria Amparo no està Maria Amparo, així estic jo. Hola. Bon dia. Com estàs? Com te diuen? Naruto. Naruto? Naruto no, Naruto. Molt famós, teu nom, En el mundo entero. Tu no has vist Maria Amparo? No. I que m'has citat així, la plaça de Pou. Jo no sabia així una plaça de Pou tan gran. Després la busquem. Això. I tu vas conèixer la història de la plaça de Pou? Aquesta plaça de Pou és la més antiga de la Comunitat Valenciana. La peculiaritat que té que la van excavar en roca. Ai, això era una muntanya? Muntanya, l'han picat. És una plaça Bous, però, si mires, és un anfiteatro. Així, Té la forma, Sí, sí. Així per fer també cine, Cine no? Estiu. Cine estiu. Sí. Estava molt guai, Espectàculs, guai, i així s'ha fet de tot. I com hi ha molt antic, els anys 50, escola de cotxes. Això, autoescola? Sí. Així, una cosa molt important és que no ha torejat un xino. No tu t'atrevisses a torejar? A torejar, no. Sí! No! Un bou xicotet. Bou xicotet, no. Jo no vaig matar un bou, no. No, no t'has de matar un bou. T'has de torejar-lo, després el tornarem al corral. Val, serà val, millor dir-li que sí. Al bou no sé, però este home no el toreja. Ara què fa? No deu voler vestir-me de torer. Això per què fiques això? Perquè no te se'n vaig al monyo. Ai, el fiquilla, que boniquet. Espera't. Ara faràs així. Sí. Si ve el bou per ahí, porta gaiola. Aixina. No, una cosa. Naruto, que no te deixes ahí. Naruto, no, Naruto, colló. Està imbruita tot, Està bruta, ja la netejarem. Mira, si ve per allà... Tu està imbruita, vale. imbruita tot. Està sí. Manchando todo. No, això és així, no. Després ja netejarem, no patisques. A veure. Ara faig jo. Ara tu. Ara faig jo. Ui! Què passa? Tu vas a traure un pou? On vas? I això? Tira!
Diuen de Bocairent que és un poble guanyat a la pedra i no els falta raó, perquè en aquest poble de la Mariola moltes cases tenen una part excavada en la roca. I no sols cases. Ací es troba l'única plaça de bous que no ha sigut construïda, sinó excavada en pedra viva. I per si fora poc, resulta que també és la més antiga de la nostra comunitat. Sembla que l'afició a excavar en la zona ve de lluny, perquè ací també es troben les covetes dels moros, un lloc tan curiós com emblemàtic. Bocairent és un poble bonic, un dels més bonics d'Espanya segons moltes llistes. I això ho sap molt bé Blai Banyó, un veí aficionat a la fotografia que sap perfectament quin és el seu millor perfil. I també ho sap Norato, un veí aficionat a la història, als 600 i al granissat de Timonet. Encara que qui més voltes pega pel poble és Maria José Silvestre, una bocairentina capaç de pedalar més de 600 quilòmetres en un dia. I així i tot, no és qui més corre, perquè aixos són els xiquets que hi ha a la plaça cada vegada que els cabolos els persegueixen. Per ahí venen els dos. Jo, vine pa casí. Vine pa casí. No. Me cachis la mora. No. Jo trobo a un mestre torero. No, ma torero, tu? Torero. Tu pots imaginar què ha passat ahir? No. Tu no pots imaginar. Això ho diràs tu. Coneixent a Luis, hombre, que no m'ho pugui imaginar. A veure, jo demà vull t'esfere a la cava. La cava? La cava de neu, perquè veges altra història del poble. I farem un timonet granissat. Això m'encanta, eh? Sí, sí, sí. Això que una calau que far, un timonet... Sí, fresquet. Ule, moltíssimes gràcies. Encantat. Va, up. Ara se n'anem, que el tinc a ensenyar al poble. I... després t'ensenyaré una cosa espectacular d'ací del poble. Però tu ja no estàs enfadada, no? No està, no? Mm. Adiós! Tinc Maria Ambaro enfadada i no sé per què. Anem a passejar. Segur que ens farem amics de seguida. Estem en el barri medieval. La majoria de les cases d'ací eren cases de gent de camp. I vaig tenir la cova i, entonces, pues a lo mejor es animalets que tenien, també tenim bars que són coves. Això està molt bé, perquè si aprofita això, està claro, molt de turista. Claro. Eh? Això bueno, ja està, la restauració, sí, això? Sí, sí. Hola! Hola! Hola, Maria Ambaro! Va, espera, sí. Oi, bon mira. Dia! Hola, oi, perdona. Ai, ella és el meu company José, jo sóc Lorena. Ah, que bonico! Això està allà, no m'esperava. Claro, és que ells no són d'ací, però es van enamorar del poble. I com són restauradors, en este moment estan restaurant els cabolos nostres, que són el nostre patrimoni, a part de Sant Blai, claro. Una cosa, jo he vist que hi ha molta varietat, no? Això de cabolo, sí, què és? Sí, hi ha set personatges. Els nostres cabolos eren de cartó. Estos són de cartó pedra, aleshores, tots els anys n'hi ha que fer-los alguna restauració. Els majorals de Sant Agustí ens han encomanat que fem reproduccions en un material que és la fibra de vidre, la resina de polièster, perquè siguin estos els que isquen en la processó. Això m'agrada molt, eh? Jo estudiava patrimoni cultural, restauració. Ah, això, igual jo puc ajudar-te a alguna cosa, no? Sí, hem provat un maniquí, aixina de costat. Entres, i ara, xires. Ai, no veig res, veus, eh? Veus per la boca. Hola, veig com balla, veig com balla. Ballen aixina. Tirariri, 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 tirariri. Tirorirori, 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 tirori. Com el dia 22 fan una cabalgata que és meravellosa i els cabolos van davant, els primers. I quan acaben el ball, corren. I els xiquets corren davant d'ell. Bueno, i són xiquets a gogó. Total. Què cosa? A gogó. A gogó? A gogó? Molts xiquets. A veure, que van molt corrent, perquè els cabolos van darrere, que no fan res, però és la tradició que tenim. L'assusta. Això és. Podem fer una cosa, que tu m'ajudes una miqueta a fer una miqueta, el cabut. Podem buscar algun majoral, o dos o tres, els que siguin, entonces ells poden fer algo d'escabuig. Ah, doncs anem a parlar-lo. Igual podem organitzar una xicoteta a Sant Agustí. Ah, això és. Que va vindre la gent com a gogó de gent. Això és la plaça de l'Ajuntament? Això és la plaça de l'Ajuntament i esta plaça és fonamental per a les danses. Els cabolos que acabes de veure ixen sempre d'ací. Ha pensat en quidrar a un majoral perquè ells són els que duen la festa i jo, clar, jo soc una simple balladora i que li diuen Xavi, ai, mira,
Està ahí? Ja està, sí. Ah, ah, anem a parlar amb ell. Ah, Xavi. Hola, bon dia. Javi. Hola. Hola. Este és Hu i ha estat nomenant-li d'Escabolos, que acabem de vindre de voler-los restaurar, pues li ha dit, a veure si parlem amb Javi i que faça, a veure, de fer algo, traure-los. Tu t'atreviries a dir d'Escabolos? No passa res. No passa res. Tu t'atreveixes? Sí, sí, sí. Pues llanço un repte. Què cosa? Tu mos prepares les cucanyes per a demà i després eixes d'Escabolos. Cucanya, què és això? Cucanyes és una tradició que abans es feia en tots els pobles i així encara la mantenim. És un recipient de fang, un botilló o un catxarrer de fang. Amb botillos? I l'omplim de llepolies. I llavors agarrem a un xiquet, li tapem els ulls i li fem que trenque la cucanya, sense vore. Curioso, curioso el tema, eh? Pues cucanyes, és... no passa res. Cucanya, cucanya, ja. Cucanyes i corredors. Demà, sí, Cabolos, cucanyes i corredors. Hola. Que bonico, eh? El rincón eixe, eh? Està regant les plantes. Sí, perquè ara que no fa tanta calor, millor. Ah, però és molt bonico, eh? Jo estava així passejant per les callejons del poble. Sí, pues mira, este també és un altre callejó, perquè aquest carrer no té eixida ni res. Entonces nosaltres aprofitem i ja veus, tot ple de plantetes que està. És un callejó medieval, això? Sí, no té eixida ni res. Entonces así podem fer el que ens dona la gana, que no es veu ningú. Ah, però és molt bonico, eh? Impressionant, sí. Eh? Quantes plantes, així, sí, eh? Sí, mira, i així està ma mare. Hola. Hola, mare. I la veïna. És que té una casa preciosa, eh? Sí, la veritat és que, i a més és que és una casa molt gran. És molt bonico. Però quin cuida, eh? Ara cuides tu, això? Pues, saps què passa? Que, clar, ma mare, com va en la quera de rodes i tal, pues no pot. Entonces, pues s'encarregava sa mare. Ara, com ella no pot, pues m'encarregué jo. Això és una tradició? Sí que és una tradició perquè primer les nostres abueles, ma mare, és la que cuidava tot el carrer, totes les plantes, ma mare va morir, entonces jo no volia que es deixara de perdre aquesta tradició. Les cuidava jo, però al tindre una enfermetat, pues jo ja no puc, tinc que estar a la caire de rodes, però jo li ho mané al meu fill. Quan estava sa mare, era sa mare i jo. O sigui que tenien plantes de quan vivia sa mare. Ara, jo en la edat que tinc, pues encara reguem poals, reguem les plantes. És molt important, així el barri medieval, tot això de les plantes, perquè pues, el deixa un barri medieval pues, molt bonic. Això és molt important, eh? De veres, al final, un poble es viu perquè la gent de poble li posa amor. Sí. Pues una cosa, jo així igual podeu ajudar-vos una cosa. Sí. Jo estic així de vacances, sí. No tinc res que fer. Ah, doncs pues així faena sempre n'hi ha. Podem fer-te jornada sencera, sí, de fer faena. Vale, ajuda. Però tu, bona, eh? Bueno, sí, però això estic dient. Vas a plantar vale. Plantetes. Si tu me digues... I quan ix, que em vaig a recordar-me'n de tu, però com? Vale, vaig a fer. Que jo bonegue, si no està ben fet. A mi, la veritat, a mi m'agrada molt. És que jo sóc molt de la Serra Maiora. Serra de Mariola, totes flores. Toda floretes no, toda floretes. Però te vaig ajudar, vaig a plantar així. Pues mira que sigue gent, però que hagi vingut a Sejur, no saps l'alegria i lo contenta que em fa. I, a més, és un xic tan simpàtic. M'agradaria conèixer-lo també per ahir més profundament i fer-se una cerveseta o algo en ell. Segur que m'ho passaria de meravella. Ara després muntaràs damunt de la bici i anem a practicar ixa baixaeta d'ahir. I tu, Joel, igual. Hola. Hola. Què fas tu per ací? Hola, bon dia. Jo estic de viatge. Com et diries? Maria José, eh? Maria José Silvestre. Que jo estava ahí visitant això de les carrers, Sant Digues...
I vaig veure els xiquets així, baixant la bicicleta. Estem ensenyant-se així els xiquets perquè agarren una pràctica baixant escales. Però això què pràctica és, això? Fan mountain bike i esto es la escola visible Bocairen. Tu eres la monitora? Jo soc la monitora. Tu sí. Fas mountain bike? Bueno, feia mountain bike, ara faig ultraciclisme. Ultra què? Ultraciclisme. Són proves que faig en circuits tancats com els de Fórmula 1. Jo, per exemple, he participat en les 24 hores de Le Mans, on vaig quedar primera, i les faig durant 24 hores. I però això, no, això quant quilòmetres fa, això? Bueno, el meu rècord el tinc en 636 quilòmetres. 636? Sí. Pues tu perteneixes a alguna associació? Sí. Soc de l'associació Dones Visibles d'ací de Bocairen. Jo igual puc fer alguna cosa, però m'he ensenyat una cosa. Pues anem ahí, m'he ensenyat una miqueta. Seguretat, primer, espaiet. Molt bé, fem molt bé, eh? Ei, aixina. Ui, espérate. Ei, ei, espera. Espera. Alegria, eh? Ets. Bacu, molt bé, molt bé, molt bé, genial! Ole! La pròxima vegada, 24 hores. Molt bé, clar que sí. Vols que te deixi la bicicleta per anar a la ruta del campament? Una ruta que n'hi ha molt xula, que està al campament d'estiu? Això sí! Moltíssimes gràcies, eh? A tu, la bici està superguai. Anem. Molt bé. Xiquet, anem a fer una carrera. Anem. Hola, bona vesprà. Bona vesprada. Com estem? Molt bé. Que xula l'hotel, eh? T'agrada? Per què s'hi tenies estació? Perquè antes era l'antiga estació del tren. Això? Que arribava fins al coll. És el tren de ferrocarril. Exactament. I jo tinc una reserva, una habitació. Sí, doncs pues així la tens. Mira, això és la teva habitació. Que bonic. Vale. Necessito. Que jo m'he dormit en una estació de tren, eh? Sí. Que xulo. Ai, una maqueta, aquesta maqueta? Sí, n'hi ha un xic del poble que l'està a la porta ara. Si vols que t'expliqui un poc la història de lo que és l'estació del tren, entra i ell t'ho explica. Ai, sí, gràcies, eh? A tu. Hola, hola. Hola, què tal? Aquesta maqueta d'estació? Exactament, això és conforme estava l'estació Gairen, el que avui dia és l'hotel-restaurant, quan encara passava el tren. Ah, això és de mantindre... Això és l'edifici que estem així, no? Sí, exactament. Tu has entrat per aquesta porteta d'ací darrere i estaràs allotjat per ací. Este magatzem d'ací és on està el saló-restaurant de l'hotel i així pues, hem sabut conservar en el poble el que és este vestigi històric d'algo que va ser tan important per al nostre poble com va ser el Chicharra. El tren se diu en Chicharra? Sí, el tren era la companyia de ferrocarrils de Villena, Alcoi i Llecla. El que para que per el sorollet que feien les maquinetes de vapor, així era com una xicharreta, i li van donar els veïns aquest nom. Això és molt important, eh? Això és mantindre una història, un momental, eh? Ara aprofita per a l'hotel, molt bonic, moltes gràcies. Sí, moltíssimes gràcies a tu i que vagi tot molt bé. Adéu, gràcies, adéu. Ara que ja estic allotjat, pegaré una volteta pel poble abans de dormir, que m'han dit que és molt bonic a la nit. Hola. Hola, què tal? Hola, bona entrada. Bona vespre, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Jo estic així passejant una miqueta. És que això esteu fent fotos? Sí, som l'Associació Fotogràfica de Bocairen, que tenim, són 15 elements, i anem a fer avui unes fotos nocturnes. I una, com diria? Jo sóc Blai. Blai? Blai. Blai Banyó. Blai... Alguna cosa? Blai Bocairen? Bocairen. Jo crec que jo te vaig a veure a les teves fotos en horatge, pot ser? Sí, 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 sí. Jo sempre pensava que jo sempre ficava la tele a punt. Sempre quan hi ha horatge, sempre hi ha Bocairen. Som una entitat que fem moltes fotos i col·laborem activament. I jo des de fa molts anys, des d'un principi, que soc molt aficionat a la meteorologia, pues sempre he estat en aquest tema. Pues una cosa, és que
les fotos, la càmera, jo no manejo molt bé. Sí. Me pots ensenyar com fer una foto per a nit? Pues ara te sé, però abans estàvem buscant un model per a fer una foto així i nosaltres estàvem esperant, a veure si apareix per així algun personatge i fem una foto i m'has vingut com a caigut del cel. Hotel, per tant, podem comptar amb tu? Jo. Sí? En hotel, jo soc professional. José Miguel. Hola. Hola, bona. Tira. Hola. Això està tot preparat, eh? Això, no, és que nosaltres veníem per si de cas preparats en tot. Hola. Hola, com està? I la idea era pues, fer ahí una persona. Està la mantada típica de, pues, per lo menos, del 1600. A veure si saps posar-te-la. No, malament. No. Ja m'ensenyava. Ensenya a plaça Bous, però això no és un capote. No, és que l'altre dia m'ensenyava ja. Naruto. No. Naruto ja m'ensenyava a fer això. Deixa que t'has. No. La reixina. I en una mà, te la fiques ahí baix, sí. Així la tens esta mà lliure. Ah, que sempre una claro, iaia, tu, eh? Va, jo faig la primera. A veure si saps, Vale, faig jo. Compro aixina. Així, no? Para un moment, tens que anar com vosaltres. Vale. En la camiseta oficial i una càmera. Una càmera. Una càmera, bé, clar. Tens que dependre, no? Va. A tu no t'agrada la fotografia? Molt, molt. Pues, ara és el moment, ara és el moment. Vaig a canviar. En AFB. A tot. M'ha parut molt impressionant, perquè veig jo que és una persona molt aficionada a la fotografia, i m'ha encantat veure els detalls que ell captava, les coses que vos deia, moltes ganes de dependre, de saber coses, que, com han fet això, com han fet l'altre. Sí, a fer el soci d'honor. Ja este dia em vaig girar un poc tard a nit, però va valdre molt la pena. Vaig aprendre moltes coses. Crec que ja m'he aficionat a la fotografia. Però ara me'n vaig a fer la ruta que em va recomanar Mario José. Vale, venga, chicos, preparados. Eixa música, d'on deu vindre? Vale. 5, 6, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, y ya. Hop, hop, hop. Y India. 1, 2, 3, 4, y hop, hop. Para atrás. Y 1, 2, 3, 4, pose. Vale. Hola. Hola. Hola, ¿cómo esteu? Está súper guay, ¿eh? Está chulo, de mucha naturaleza. ¿Qué estem ballant, això? Pues estamos bailando breakdance o breaking. A mí yo soy más de flamenco. ¿De flamenco? A ver, una muestra. A ver. ¡Ole! ¡Ole! Ya está. Pero vaya macrada. Vale. ¿Una asociación? ¿Quién soy? No, es un estudio de danza. Y ahora reunimos alumnos que quieran en verano pasarlo bien y bailar. Y venimos aquí a Bocairen, que está muy chulo. Pero ¿te apetece probar un poquito de break? Eso. Anem. Venga, vamos. Venga, chicos, todos juntos. Empezamos con bounce. Y actitud. 5, 6, 7 y... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos con salsa. 1, 2, 3 y 4. India, adelante. Eso. Ahora, para adelante. Derecha, izquierda, derecha, izquierda, detrás. 1, 2, 3. Y un freeze, una pose final, va. Así no. ¡Venga!
Ahora yo he de seguir. Ah, no, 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 espera, espera, que tenemos que probar otra cosa. Vas a probar pole dance. Vente conmigo. Ven, vamos. ¿Pole dance? Encantado. Muy guay eso, ¿eh? ¿Listo? ¿Pole dance utiliza un palo? El palo, eso es. Eso es difícil, y aquí ¿no? hacer figuras, bailes, lo que quieras. Ahora un te baile. Enseño algo facilito para que vayas cogiendo un poquito de soltura. Pero eso es muy difícil, ¿no? Yo voy a hacer como una miqueta acrobacia, ¿no? Circo, ¿no? Tú dale una actitud y te sale fácil. Eso de break dance más tiene la actitud. Es así. Mm. ¿Eso qué actitud es? Y este es un poquito de elegancia, postureo. Vale. Y arriba. Eso es. Vale, enseña una miqueta. Actitud, vale. ya tengo actitud. Vale, tira. Vale, algo facilito. Sí. Lo básico, sí. Bombero, mano derecha arriba, te coges y ¡pum! Esto sería el bombero. ¿Eso es fácil? Esto es fácil. Esto es lo fácil. Eso es fácil. ¿Me ayudas? Yo te ayudo, yo te ayudo. Yo intenté. Lo que va a dar, va a dar. Actitud. Eso. Manuel, a ver, tira. Un, dos. Y arriba. Esto es. Pero mira. Junta. Tienes que pegarte la barra. Pero eso está bien, te lo compro. Venga, bro. Bien. On va tan amunt ara? Sembra un koala acarrant fruita de l'arbre. No, espera, això no ho fan els koales, ni jo tampoc. Vale, ahora te toca a ti. Merda! Això? Sí. Mira que meu veia ventre. Pensa-ho, la teua dignitat està en joc. És que jo tinc la bicicleta ahí. Deixa ahí, sí, encantado. Bueno, bueno, coge-la y te vienes. Y la acabas. Vale. Ara torne, eh? Muchas gracias. Actitud. Rapid Hu, no mires arrere. Actitud de ciclista. Vaig a buscar a Naruto, que deu estar esperant-me a la cava de Sant Blai. Hola? Naruto! Hola! Hola! Hup! Ara baixa, espera que tinc que baixar poquet a poquet. Tu baixa poquet a poquet. Està fresqueta, sí? Sí, fresqueta. Ah. Hola, Hup! Hola! Com estàs? Jo molt bé. Per què m'has citat i un pou? Així un pou de neu, de ribera, de gel. És un pou de gel? De gel. Un treball de fa 400 anys. I em diré que és el nevero més ben conservat de tota Espanya. I és els únics que estan dins la població. Els demés estan tots a les muntanyes. Com que deia? Entonces nevava molt, 2 metres, 3 metres, inclús de les teulaes, les persones majors es pentaven la neu al carrer, en burretes i en cabassets, per ixe forat i per ixe forat la tiraven. I anaven aplastant-ho i anaven guardant-ho per l'estiu. I a l'estiu ho venien a mercaderos. Però jo, per què ara tinc molta fred, ara? És què? Jo tinc molta fred. Tinc fred. Naruto. Ja ho sé. Naruto, escolta. Solució. Solució. Manta. Però tu tens manta, sí? Jo, sí, per tu, sí. Així, la manta típica de Bocairent, color ixe, diumenges. Diumenge. Entre setmana. Entre setmana, bueno. Pues avui no estic menjant. Tapa't. Muy bien. Antigament, quan passàvem per l'estiu, compràvem peces de gel i fent timó, llimó i cebada. Cebada és cibà. Això m'encanta. És que a mi m'agrada cantar. Quan canta, timonet. Timonet. Timonet per a això... La goleta. Alegrar la gora. Sí. Anem. Fàcil. Fàcil. No fa falta enxufar. Sí. Tirem el timonet. Tapem la màquina. Tapem la màquina. Artesanal, eh? Artesanal. I pegarem voltes. Pues t'ajuda, eh? T'ajuda. Sí. Fàcil. Espaiet! Aquest timonet? Així.
¡Oh! ¡Olé! Increíble, campe. Pregunta obligada. ¿Has visto las cobetes? ¿Cobetes? ¿Has visitat? ¿De Paco? Sí. ¿Pero Paco está per als coves? Sí. He vingut així i no, encara no he saludat a Paco. ¿Pero tú has visitat el Poclar? Això no. No, Poclar. Això està molt lluny. Jo. ¿Tú qué? El dice en recepció, les claus dels 600. I tu, el tenien. Hola, com estàs? Hola, Paco, com estàs? ¿Te recordes de mi? Sí, jo he vingut per a visitar-te. Molt bé. És que jo estava ahí con Naruto. Norato. Naruto és el ninja, el ninja. Norato ahí, Nakoa. Nakoa, sí, altra cova. En la cava. La cava, gran. Feu un cranissanet de timonet. Molt bé. I m'ha dit, Paco, està ahí, que fer la guia turística. Avui vaig a visitar-te. Jo, l'última vegada que vaig venir així, me quedava poc avarat. És un lloc molt xulo que te ho passes molt bé per allà dins. És que és increïble, eh? Perquè normalment una cova és horitzontal, no? Però això s'està jugant també per vertical, també. A diferents nivells. La història de les covetes de Moro és molt curiosa, perquè antigament qualsevol finestra era la porta d'entrar a un habitacle i que estaven allà dins construint-se uns magatzems de gra. Amagatalls de menjar del segle IX-X. Però una cosa, tu imagina, tu estàs a casa, sí, fer un arròs a fort, i falta una miqueta d'arròs. Tu has d'anar d'aquest poble corrent tot això que no hi ha camí, buxar la cabra, així per agafar un botifarra? No és com la despensa d'avui en dia, és com un banc per a ells. Ells amaguen ahir el menjar per si acaso tenen un any roïn poder tirar d'algo. I saps una cosa, Ju? N'hi ha més teories que finestres. Mira si n'hi ha. 112. 112? Mira, n'hi ha teories de que era un convent de monjos anacoretes. N'hi ha teories de que era un cementeri. N'hi ha teories de que ho han fet els extraterrestres. O sigui, qui ha fet això? Jo crec que cadascú ha de vindre. I porta la seva explicació, perquè és una cosa màgia. Per això el dice que te la busques tu ahí dins, sense mi. Jo tinc molt bona orientació. Vinga. Jo sóc com un ratoní, això què és? Una madriguera? No. Formatge! Molt bé. Vinga. Molt bé, molt bé. Què viu així? Estem així en la cova de Luis del Capità. De Capital? Sí, del Capità Moro. Ah, de Moro, que sou musulmans. No, no. Oh. Però així s'amagaven els moros i el Capità Moro, per aquest forat, vigilava el Capità Cristià que s'amagava en el Santo Cristo. Hasta que el Capità Cristià el va descobrir així amagat i li va tirar una fletxa que va travessar la finestra i el forat i li va pegar en l'ull, i ahí es va acabar la guerra. Una història, una llegenda? Sí. Però no sé, així de pobre? Sí. Està superguap, m'encanta, eh? Jo ja és la segona volta que vinc així. Això hi ha més coses per així? Sí, cada munt n'hi ha. Nosaltres anem a pegar la volta, si vols t'acompanyem. Ah, doncs anem. Vinga, va. És una família ratolina. Anem. Ja estem. Jo, està superguai, així, eh? De veritat, és que increïble, eh? Pues així hem arribat a la porta secreta. Com que era porta secreta? Sí, se conta la llegenda que sol és un xiquet del món, sap les paraules màgiques per obrir la porta. Jo ha jugat molt i així ningú l'ha obert encara. Jo sóc jo. Jo puc intentar-lo? Claro. Vale, així. Però fent la mano allà. Són paraules màgiques, no pegant-li, no sé. Vale, un moment, un moment. Ari, papa. Ari, papa. Ari, papa. Ari, papa. Crec que no. No, eh? No. Quan tu eres xicotet, també jugaves així? Nosaltres, quan érem xicotets, veníem sempre a jugar així. Quasi totes les vesprades, quan feia bon horatge, veníem.
Entonces, jo, ahí de xicotets, es ha intentat inculcar el que vinguen i tal, i sempre venim molt. Quan este mantindré atracció, eh? Què passa? Ui, és un missatge. Perdó, bueno. Maria, Maria, en bordo. Que m'ha dit que està esperant-me a dir. Bueno, jo, pues ja saps, quan vulguis. Moltes gràcies, Vicent. Vas, vaig jo, eh? Vaig jo. Jo tinc molta feina, sempre. Ai, adéu! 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 Un ja arriba. Hola. Eso es. Hola. Hola, com esteu? Bon dia. Hola, bon dia. Jo estic buscant Maria Amboro. Crec que és així. Hola, amiga. Ja està, ja. Però m'has vingut. El presenta a totes les meves companyeres. Hola, com esteu? Un companyero que em diu en Tarzan, que també el coneixeràs. Hola, Tarzan, hola. Però això què esteu fent? Pues això estem fent un poquet d'aquagym. Aquagym. Aquagym. Es tracta de fer un poc d'esport dins de l'aula. I això ho agafes i ho gastes pues, cap avall, cap avant, i l'aula fa el pes. Però això no pesa res. Això no pesa res, però dins de l'aula sí, perquè tu tens que fer força. Ah. I quan flota, i quan tenen que fer cap avall o cap avant, no poden. Pues jo puc participar també? Clar, clar. És que jo mai feia això, eh? No, vale. Però tu et portes banyador? Ah, sí, està ahí, està ahí. Vale, vale. Però ara jo abans de canviar, ara em faig una foto. Val. Que coneixeu a Pray? Sí. Pray, que em deixa la foto per a captar la vida de Bocairent. Ara em faig una foto, va? Anem a fer una foto. Vinga, a veure que guap és. Val, que ara està xulo, ara està xulo. Vinga, anem a pedaletar i anem a tirar un poquet cap arreu. Xurro, bien. Xurreta. Vamos, toma. Hola, hola. Hola, com estàs? Però Tarzan. Sí, sí, sí. Tarzan no és el de la ximpanzé? Bueno, això era un altre, jo soc millor que aquell. Ah, no, és igual. És que jo... M'entera que toques la guitarra, cantes i tot. Ai, m'encanta. Nosaltres que tenim un grup, els amics, i... De música? De música, música. Però música se sentera, eh? Es diem Extractor, som tots ja carrossons, jo sóc el més jove, que tinc 71 anys, i nosaltres un poc més majors, però... Ahí estem. Això bé, però... M'agradaria que vingueres i... Teniu alguna actuació, això? Sí, sí, sempre preparant una actuacioneta que tenim i... En acabar tenim un assaig, com que... Festa l'Ànimo demana permís a que pugis, però vine, tenim nosaltres. Això, sí, sí, a mi m'engisa música, sí, sí. Eh? O sigui, ja, vaig amb tu. Correcte. A l'assaig. A l'assaig. Molt bé. Ja està fet, eh? Firma. Que sempre, eh? Sempre té coses. Vinga, vamos. Anem a desplaçar-se un peliu cap arrere. I amunt i sos turros, eso es. A veure, poc més amunt. Vinga, poc més. Amunt, ai, Miguel, una cosa. Vos ensenya una tècnica de loto. Voleu? Equilibrio, eh? Com la muntanya, com el feng shui. Saps què és el feng shui, no? Va aixina. Fica aixina, caballito. Tens que fer una posició de loto. Fes una posició de loto. Oh, molt bé, molt bé. Que habéis entrat a jugar, per ahí per la porta i això no és possible. El xiner este que parla valencià, Simbo Cairen, fent classes d'aquagym, no, estic encara un poc fent un reset, rebobinant a veure què ha passat així. I ara me'n vaig amb Tarzan a assajar amb la seva banda els trastos. Jo estava ahí, el Tarzan està fent una miqueta això de... Aquagym. Aquagym, calla, calla. Ser un màquina. Per lo menos allí estàvem fresquets. No, així també fresquet, eh? Una sí, cova, sí. Així. Sí, sí, sí. Això què cova és? Pues esta cova perteneix al monestir rupestre.
Pues jo després jo vaig a visitar una miqueta, sembla molt gran, no? I m'ha dit que tenia un club que se diu Trasto. Trasto, sí. Trasto de Androni. Deixa'm dir una cosa. Que sou... que teniu 30 i... No, 350 anys. 350 anys. És una actitud, eh? Més, més. Això m'encanta. La música és vida. És molt important, eh? Claro. I què tipus de música, què tipus de música toqueu? Música 60, només, que era la que ens agradava, la que muntàvem nosaltres guateques, que és les xiques, antes de tindre nòvia. Guateque, què és això? Guateque, pues era... Com no teníem, no fèiem ball en el poble, pues les amigues, o anàvem buscant xiques, s'ajuntàvem xics i xiques, que és en casa, procuràvem que no s'hagueren els pares, perquè si no, no podíem arribar a la cebolleta. Sí. I clar, se'n recordem molt d'aquesta època i ara volem tornar a recordar-se'n cantant-les les cançons. Això per a cebolla? No, no, la cebolla no. Això, aquesta música i aquestes cançons pareix que ja s'ha vaja perdut. L'altre dia, saps què em va passar a mi en el cotxe? Sí. Que creia que el tenia averiat, i és que la meva filla havia posat un això, només sentia ruïdos, i resulta que havia posat un disco de Rosalía, tu. I jo del ruïdo, perquè ja que el tenia averiat el cotxe. No ho ha agarrat. Repite, per favor. I resulta que havia posat un disco de Rosalía, tu. Chica, què dices? Saoco, papi, saoco. Repite, per favor. De reggaeton. Ah! Has de recordar. Pues anem, igual estem així i m'has convidat i a mi que sí. Jo igual cante com vosaltres. Jo t'ha vist que cantes molt bé, que toques la guitarra millor, sí. Com que prepara que vas a cantar i a tocar. Pues sí, anem. Tens que estar a la nostra altura. Sí. Pues això ja ha vingut les fans, eh? Sí, sí, tenim fans, amigues, alguna dona... Conocerte aún mejor y así vivir tu romántico amor por tu amor, yeah, sin tu amor. Si yo te digo que te quiero, tú me respondes que también. Gavis de Hum m'ha caigut bé perquè l'ha vist molt espontani, molt xarratxero, dispost a tocar, a cantar i a lo que faci falta. S'enrolla el tio bé, canta, toca la guitarra i perquè no li deixem la bateria, però segur que també la tocaria. Uau, Bogaeren em sorprèn a cada pas que pegue. No només cases, comerços, una nevera o fins i tot una plaça de paus. També un autèntic monestir subterrani del segle XVI excavat en la pròpia roca i que en l'actualitat és accessible per a qualsevol visitant. Realment impressionant. Bon dia de matí. Tinc un altre dia per davant per a gaudir de Bogaerent i també tinc les claus d'un 600. Naruto m'ha recomanat que visite el Pou Clar, una zona de bany que hi ha prop d'ací, i m'ha deixat el seu cotxe per a que hi vaja. Ara mateix no sé si tinc més sort o clamor. Hola! És molt bonic, és espectacular, el paisatge, eh? És una meravella. Què me va dir un amic meu, Naruto? Tu coneixes Naruto, no? A Naruto, no, a Norato. Que me va prestar 600.
els 600, que tens regal aparcat. I què fas per així, que has vingut a banyar-te? Jo no sé, jo vaig a visitar una miqueta, però què estem així banyant-se? Nosaltres així som del centre excursionista i venim de Bocairen, que hem fet una marxa este matí, a missió de les 8 del matí, i hem baixat pel barranc de Lluna, barranc d'Esterongers, amb almorrada i tal, i ara venim així, es peguem un refresquet i altra volta pel camí. Ah, és una ruteta de 12 quilòmetres. Una ruleta de sendero? Sí. Des de Bocairen, així? Des de Bocairen, així. Això de Pou Clar, on ve l'aigua? Lo del Pou Clar, l'aigua, mira, aquesta aigua que veus així ve de Bocairen, Alfafara i Agres. I a partir d'ahí baix està el naixement del Pou Clar. Com se diu? El riu és el riu Clariano. Clariano? Clariano. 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 L'aigua és fresqueta, no? Sí, l'aigua està un poquet fresqueta, sí. Una poqueta? Ara, si vols, ho provem. El xiquet me l'ensenya. Sí? Anem, sí. Anem, coneixeu a Ju? Hola. Molta planta de banyar-se en els rius estos. Jo crec que és un poquet més de ciutat. L'apuntaríem al centre excursionista i potser espavilaríem un poquet més en este tema. Nico, ¿cómo estás? Molt bé, ¿y tú? Yo estaba ahí, escoltaba eso, el ruido ese de la moto, y pensaba que eres tú. Pues así es muy lógico que siga yo en la moto, sin boca Irene. Está muy bien. ¿Pero qué pasa así, ahora es de vacances? Pues más pilla que vaig arribar de Japó, en jet lag, no dormí casi res, pero estem en el motoclub entrenant, Nico Gas, y tenim así un racón cedido al motoclub per entrenar, y la veritat que passem més ratos, pues fem lo que mos més agrada, que és deport i motor. Que, però tu com vas a començar del Bocairen a guanyar el Mundial de la moto? Com vas bueno, a començar per això? El Mundial és un camí llarg, en ve de família, mon tío, el germà de mon pare, corria en velocitat, a mon pare li agradava el trial, per això jo ara... Sí. Estava la Fórmula de Campions en Chest, em van apuntar a mon cosí i a mi, vas fer ben un any amb molt bons resultats i vas tindre la sort que equips m'apoyaren i en 5 anys estava ja en el Mundial i un dels meus somnis complits i després puc lluitar per un Mundial. Ah, això és una... Tot ven d'una afició familiar. Sí, sí, és un deport car i també és un deport de risc i si no tens família que t'apoye és molt difícil i sobretot psicològicament, ja que des de molt xicotet vas a més de 200 km per hora, entonces... Anem a fer una foto. Clar, és que jo home, tinc, clar que sí. Tenim moltes amics, sí. Són molt fan tuyo. Sí? De veres, de veres, eh? Moltes amics. Ah, sí. Ahí, ahí. Nico, anem a seguir en el entreno, sí, Moreta, no? Què et passa, tio? Hola. Mira, ell és Fum, Vicent, però tot li diem Moreta. Ell és Moreta. Moreta, mira, sí. Moreta. Anem allà a veure si continuem en el entreno, si no mos gelem. Ah, vale, interina. T'explique, ell és el mà dreta del president. Mestre. Jo vaig a veure una miqueta. A veure, igual puc muntar. Jo no mai muntaré això. No has pillat després mai. Després m'he ensenyat. Pues a veure si avui podem que proves un poquet. Però jo primer vaig a veure. Vale, vale. Precaució, seguretat, això. Primer teoria. Sí, teoria. Thank you.
I si puges tu? I si proves? Així tens la moto preparada. Va, anem a per la moto. No, no tinc molta experiència. Sí, que tu domines. No tinc molta experiència. Que tu domines, va. Però t'ensenyem en un moment. Vinga, va, anem a canviar-se. Canvia de roba, canvia de roba. Va, anem. Ole, Ju. Estàs fenomenal. Estàs fet tot un pilot, eh? Nico, Ju. És bé que era una miqueta, això. Així tenim la moto, vale? Això s'ho hem de posar, així. Vale, vale, vale. Ara pujarem per ahí, acceleres en l'embrague, li dones, i quan puges, en la roda, pum, pum, passes per així, sí. Vamos. Lo que va davant, va davant. Pum, pum, i brrrr, pum, pum, brum, brrrr, brum, ja estem. Vale, vale. Anem, tira. Vamos, Ju. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Continúa, continúa, continúa. Bien, bien, bien. Gas, gas, molt bé, Ju. Bravo. Molt bé, Ju. Molt bé. Ole, Ju, tio. Molt bé. Molt bé, Ju. Molt bé, que no. Era broma. Increïble, eh? M'he quedat poc aparat. Eh? La pròxima... La pròxima, tu, eh? Quan tingues el permís de la moto. Sí. Ostres, el mòbil. Què passa? Ostres, me'n tinc que anar, que tinc una pràctica d'extinció d'incendi. Incendi? O sigui, incendi, jo t'ajude? Vens a ajudar-me? Va, ponem. Pues anem a la serra, va. Ai, que calor fa, eh? Sí, està fent aquest estiu molt de calor. I per què fas vestir així de... que jo estic suant, eh? Pues perquè quan fem una pràctica d'incendi tenim que anar igual de preparats com quan hicim un incendi. Ah. Perquè així no se mos oblida res de la vestimenta. Però ara hi ha un incendi així a prop, així? No, ara no tenim cap incendi. Ara anem a fer un simulacre de lo que fem nosaltres quan arribem a un incendi. Això. I quant de sou? De la, això per ser diu A, C, I, F, Mariola Verda. Com se, què és Agrupació contra Incendis Forestals. Són diverses agrupacions i cada una té la denominació de la zona on està. En Bocairen, concretament, es diem Mariola Verde. Tota floretes... Sí, tota floretes, no. El que volem és que estigui tota floretes, sempre. Sí, això per això estem ahí. Això és molt important. Així la situació bé? Així, de moment, aquest estiu hem tingut algun sustet, però ho han pogut parar a temps i de moment està bé, però enguany està seguint un estiu molt dur per les altes temperatures i la veritat que estan havent molts incendis. Que teniu una màquina, això és com si fos un tanque, no? Això què és? Bueno, és una autobomba 4x4 que és, du aigua a la seva bomba, tot el material necessari per poder actuar contra un foc. Això se diuen quan jo era xicotet, eh? Hi ha molts xiquets, sempre volia ser bombers. Avui jo també seré bomber. Avui també seré bomber, sí, no, sí. Anem a la simulacro, sí. Que guai, que fas així? Fran, què passa? Com va? Venim de pegar volta, aquí estàs. Molt bé. Pues mira, estic així en Ju, que s'apunta a voluntariat. Hola, fas voluntariat? I estic fent pràctica. Ah, estàs en les pràctiques, molt bé. És que jo pensava que sou tots bomberos, però no. És tot voluntariat, som una associació de voluntaris que el que busquem és la protecció de la natura. Tenim dos grups, un d'extinció, que és el que estàs fent tu, Vicent, i nosaltres, que som els de vigilància, en prevenció. Fem itineraris per la serra per tal de veure si vegem columnes de fum, poder avisar al 112 i quan antes poder actuar contra un incendi. Tu eres molt jove, no? Sí. Tu quant de sant ets? 9. 9? Sí. Ara ja és mitja bomber. Està en canvi. Jo vaig començar en 9 anys, també. Ah, tu també? 9 anys. Tu vols ser també voluntari com nosaltres? Sí. Això és molt important, eh? Vostre treball molt important. Però també hi ha una cosa molt important. Quina és la més important? Sí, jo he treballat tota la matina. Coneixeu algun restaurant per a dinar? Clar, te'n podria recomanar molts llocs, però principalment jo recomanaria que anigueres a l'Hotel Ferrero. Ferrero? Ferrero, com el tenista. Això on està? Està en... Ai, ai, on està assenyalant tu? Cap a baix. Era una antiga masia. Pues així, vaig a dinar ja. Jo vaig a donar la llanguera al Albert. Vine, te ensenya una miqueta. Això és creus, eh? Creus estancats. Això oberta, val?
Bota força, eh? Tu no apuntes així, eh? Si no, te vaig a borrar, val? Així. Val. Futur, eh? Tu eres futur, eh? Protegi bé la Serra de Mariola, eh? Vinga, adéu, Ju. Gràcies. Bon profe. Per ahir, no? Sí, per ahir vas. Adéu, gràcies. Fa caro, eh? Hola, bon dia. Treballes així? Sí, sóc el cuiner. Ah, tu el cuiner? Sí. I què està fent? Pues estic collint una broseta per a fer un xuletón en una sal d'herbes al forn. Un xuletón, però en romaní? Sí, en romaní. Fem una sal en romaní i en pebrella i timó i després ho clavem al forn i fa una costreta, una cosa molt, molt xula. Això és de veres, perquè aquesta zona de Serra de Mariola hi ha moltes plantes aromàtiques, moltes, no? Sí, sí, moltes. És una característica de la Serra de Mariola, la planta aromàtica. De fet, es fa licor i es fa moltes coses en elles. Però tu vaig a fer una vedella? Vedella. És que a Xina nosaltres utilitzem una miqueta això de jengibre. Sí, claro. Jengibre per fer, perquè és la combinació perfecta. Què et pareix si faig jo una cosa amb vedella i fas tu una altra? Però jo també? Tu també. Però utilitza la mateixa xuletón? Sí. Pues anem a això. Sí? Sí, sí. Anem allà. Estàs preparat per cuinar? Sí, anem. Pues ja ho tenim tot preparat. Ah, sí. Però ara sí, separa, separa el xuletón. Vale. Et tallo un tros per a tu. Fas tu. Ja això per a tu, vale. Això per a mi. Què vas a fer, un wok? Una espècie de wok? Sí, una cosa de fàcil. El més important és la combinació. La combinació de jengibre. El sabor de jengibre, mescla com vedella, és... Alinyes la vedella en el jengibre, que xulo. Tu què vas a fer? Jo vaig a marcar-lo un poquetet, molt fort, i ara ho taparem en la sal i ho clavaré al forn. Tapar amb la sal? Sí. Es fa una costra de sal i ho cuinem al forn. Vaig marinar, però molt poquet. És per mantindre la textura, també. Una miqueta de soja. La pebrea negra. Això és secret, eh? Això no ho diríeu mai, no? No, la farina de taxa. Això és per espessar la salsa, o què? No, no és per espessar. Que mantindre el sabor, una miqueta, ja està. Que bona pinta, Ju. Increïble, eh? Això sí que fa la oloreta de romaní, eh? Sí, claro. Al final, si guanyes tu, és perquè té tu més carn. Exacte, jo ja t'ho he dit, si guanyes tu, contratat, Ju. Bon profit. Igualment. Bona? Que bo. Sí. Que bona la soja, eh? O sigui, aroma de romaní, no? Sí. Que bona, i a pebrer i a timó. Pega molt, eh? Sí, i es queda molt, molt tendret per la sal. Pues, jo estic així de vacances. Sí. Ara les majores m'estan ajudant a fer una festa de Sant Agustí. El cada setmana? Sí, de Caboro. Tu eres d'ací, de Bogueren? Jo soc d'Ontinyent. Vas te vindre, eh? Sí, a la festa vaig, 100%. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, eh? Salut. Salut. No, perquè ja en portem molt més. Imatge esta de Bocairen, presidida del sol, que no ens arriba de la persona típica que ens envien, o Jumi Benedito o Blai Banyó. En este cas, ens l'envia Hu Zhao, que pareix que està per esta zona de la Val d'Albaida, en el programa Xino-Xano. Caldrà veure què és el que ens depara la seva visita a Bocairen, però ens ha enviat esta espectacular fotografia de la eixida del sol i s'ho agraïm i estarem molt atents al programa a veure què és el que ens conta de la població. Naruto! D'on vens? Jo, que me vaig a dir que vaig anar amb les 600 a Pau Clar. I no t'has ofegat? No, que ofegat no, però jo estava... És que jo vaig ahir corrent amb el cotxe. Sí. He oblidat una cosa. Què? He oblidat una cosa. Les cucanyes. Això. Home, ara què fem? No n'hi ha cucanyes per xiquets?
No pot ser, eh? Jo tinc canyes. Ole, ja. Muy bien. Ole, ole. Però corres, corres, que vos se fa tard. Està ple de xiquets aixina per la cucanya. Pues anem. Puxa, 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 així. Cucanya, la festa de Sant Agustí. Anem. Anem. Llevam la marxa. Llevam la marxa. Un, dos, tres. Ai! Acelera, acelera, acelera. Ole! Frena! No, no, està rota el cotxe! Moment. Ole. Un, dos, marxa, tres. Marxa, marxa, marxa. Ei, no va ser. Acelera. Tira! De la copla, sí. És el que tens que fer? Sí. Ho has de fer millor que Blai. Ja, això ja no ho sé. I no has de fer trampa. No veig res, eh? Ja. Jo, en primer lloc, he de donar agraïment a Marian Boro, que diuen que tu estàs reconegut per tota la comunitat i no has vingut al Bocairent. És de veres, sempre està en la meva llista, eh? Jo vaig a tornar, sí, però molt mortes voltes. És un dels millors pobres que jo he visitat. El pobre és bonic, hi ha molt. Però gent bonica no hi ha moltes. I esta setmana he fet moltes amics, especialment a Tarzan, Naruto, Marian Boro. Gràcies, eh? De veres. Per a mi, me sentia a casa. Com la gent d'ací cuida el poble, cuida la serra de Mariola. Gràcies. Esta setmana ha sigut espectacular. Ha estat en companyia de Hug i això ha sigut la meravella del món. Tinc que dir que Hug ha complit. Jo, totes les expectatives que tenia d'ell, me les ha fet grans, més grans. Jo crec que jo tinc molta sort. Conèixer la gent tan bonica, un poble tan autèntica. El poble està viu és perquè mantindré la seva alma. La festa és un d'ells. I a mi me sent cada vegada més València. Al final, ser una persona oberta, com agrair, no?, totes les coses que tu vaig a tindre en la vida, tu sigues xinès o sigues valencià, tu sempre es porta un bon cor.